Viele Menschen fragen, was ist schuld daran? Warum kommt das? Teatre de contacte és culpa de la Susana. La companyia som 6. 3 nois i 3 noies. I resulta que vam connectar fàcilment. Fer teatre amateur és difícil. Je crec que no té una suficient credibilitat política. Són un element bàsic de cohesió social. El que importa és que es trobin un grup de gent i que siguin feliços fent teatre. Dabei steht das Glück schon vor der Tür. Oh yeah. Wunder gibt es immer wieder. Heute oder morgen können sie geschehen. Wunder gibt es immer wieder. Musst du sie auch sehen? Viele Menschen suchen jeden Tag aufs Neue jemand, der sein Em vaig posar molt nerviós, el que era quan vam arribar ahir també al búnquer. Hi ha com molta història allà dins, no? Tot el que us pugueu imaginar de fer una obra a dins d'un búnquer, que no és fàcil. Estic molt contenta del nostre treball en equip i de nosaltres com a companyia. I tothom està molt content del resultat. Vam disfrutar molt, un públic excel·lentíssim. Va ser un moment emotiu, quasi històric. Wir sind ein sehr besonderes Theater, in alle Sinne besonderes. Ich sage warum. Tota l'experiència de Berlín i de teatre de contacte té un final i van ser feliços i van menjar nissos, o sigui, de conte. I ojalà que visqui molts anys aquesta companyia i que duri 10, 20, 30, 50, 100 anys. Que els estimo molt.